Ja fa un any, en el ple del desembre, l'exalcalde, l'alcalde Coromines, va dir que s'estava auditant el paviment per mirar què passava, que s'estava treballant i que es buscarien solucions perquè no tornés a passar. Hem tornat a arribar amb les glaçades i estem allà mateix. Vull dir, no sé, aquesta empresa auditora, es va dir això en el ple, que aquesta empresa auditora que havia de fer un estudi per buscar solucions. Després, el ple de febrer també es va dir que hi havia la solució de la sal, que suposo que no ha anat bé. Aviam si en aquest cas ens poden aclarir com ha quedat. Doncs bé, a la plaça del Mig avui ho he hagut d'explicar diverses vegades, és a dir, ens tornem a trobar amb la mateixa situació que ens vam trobar l'hivern passat, és a dir, és un dels punts d'Olot que quan gela patina, en tenim d'altres, és a dir, l'Ajuntament el que té és un protocol de gelades, hi ha diversos punts de la ciutat que quan hi ha gelades doncs ja has d'anar a tirar sal, per dir-ne algun doncs de conegudíssim, doncs el camí de la Teuleria és un lloc que patina especialment, és difícil a vegades determinar a quins punts de la ciutat doncs es dona aquesta condensació de l'aigua que fa que es faci aquesta, perquè no és que patini a la plaça del Mig o patini al camí de la Teuleria, el que patina és el gel que es forma a sobre. Estem en una plaça on a més triga molt arribar-hi el sol, on es fa aquesta capa de gel, i això ja es va fer l'any passat, però a diferència del camí de la Teuleria o de la zona del Firalet que toca l'església d'Altura o de la zona del Firal, que per dir alguns punts, aquella de la plaça del Firal Petit, que tampoc no hi toca el sol fins al migdia i que patinen especialment, doncs té un agreujant, que és que, disculpin, que encara que el tingui en silenci la vibració molesta, té l'agreujant que a la plaça del Mig pendent, i a més té l'agreujant doncs, que el terreny, al ser clar, no es veu a simple vista quan està gelat i la gent és més fàcil qui patini. Aquesta setmana ja hi va haver una patinada, les gelades han arribat abans del que les esperàvem, un senyor que sortosament no es va fer gaire res, senzillament va caure, i el que hem fet és posar-hi la mateixa solució de l'any passat, una diferent, perquè l'any passat va ser una moqueta tèxtil, aquest any és una moqueta de goma que anirà revestida, dimarts acabarà d'estar tot instal·lat d'una mena de gespa artificial que ho acompanyarà, això està previst que hi sigui fins a finals de febrer, però el que sobretot hem de prendre és una decisió definitiva de les moltes possibles solucions que hi ha, que són diverses, ja no els explicaré totes perquè estic parlant de 5 o 6 possibles solucions diferents, perquè aquesta és una obra que va sortir precisament iniciativa de la comunitat de veïns, que quan es va acabar tota la zona de la nova plaça Mercat doncs, tenien aquest problema d'humitats. De fet, el 70% de l'obra el van finançar els propis veïns i comerciants doncs, que treballen a la zona de la plaça del Mig, i van ser ells qui van escollir l'arquitecte i van fer el projecte. Nosaltres senzillament els hi vam acabar de fer el cop de mà, però hem de trobar una bona solució. Ens hem ja concertat avui una reunió amb ells per trobar-nos i prendre una decisió que sigui la millor, i esperem que definitiva, perquè no hi ha una gran solució definitiva. No els explicaré totes perquè ara aquí m'allargaria excessivament, en tot cas serà amb ells, que d'aquí a pocs dies doncs, prendrem la que pensem que és millor, esperem que sigui econòmicament poc costosa i que ens doni un bon resultat, però el que no podem és estar pendents cada vegada que gela Olot doncs d'anar a salar la plaça de Mig, tot i que es fa i es continua salant, és a dir, la brigada com a mínim 3 vegades a la setmana a primera hora del matí a la sala, com a altres punts d'Olot, perquè formen part d'aquest protocol, però hem de trobar una millor solució perquè allà hi passa moltíssima gent, connecta el carrer Antoni Llopis, plaça Mercat amb el carrer Major, i per tant és un punt de risc.